El Consell de Mallorca tindrà un departament manco l'any que ve. Després que Esquerra Republicana hagi decidit abandonar els càrrecs a la institució, el Bloc ha proposat que la Conselleria d'Interior quedi integrada dins Cooperació Local. Presidència ja hi ha donat el vistiplau. Miquel Rosselló, fins ara conseller de Cooperació Local, assumirà també l'àrea d'Interior. És la proposta que ha fet el Bloc i que avui migdia ha aprovat la presidenta Francina Armengol. El Bloc gestionava fins ara les conselleries de Cultura, Cooperació Local i Interior. Amb la proposta de la coalició, Cooperació Local absorbirà les direccions insulars d'emergències i de funció pública. D'aquesta manera, el Bloc passarà a controlar dos departaments, davant dels tres d'Unió Mallorquina i els sis del Partit Socialista. La solució que ha posat damunt la taula el Bloc permet reduir els costos administratius en temps de crisi. Perquè així estalviem dos sous a l'entitat, a la conseller i a la secretari tècnic, i no és molt, però en els moments que estem, un departament assumirà més tasques i un conseller també assumirà més tasques, però crec que val la pena fer esforç i fins i tot animar si qualcú més ho vol fer. Abans de la renúncia d'Esquerra Republicana, ja hi havia prevista una remodelació per retallar despeses. Ara només fa falta nomenar els nous directors insulars.